Bé, Noa, la primera pregunta és inevitable. Com estàs? Com estàs vivint en tots aquests dies el ressò que està havent-hi després d'aquesta exposició que vas fer a xarxes socials? Com estàs? Pues estic en tractament farmacològic, vale? Perquè tinc un estat d'ansietat molt generalitzat degut a l'exposició i degut a qüestions de crisi mobiliària, no? I tot el que he patit a la feina, que m'ha repercutit i ha desenvolupat que ara estigui una mica de caiguda d'ànims i em trobi amb una depressió. Si comencem pel principi parlant de lo que al final vas exposar, no? Tu a xarxes socials, aquest assetjament laboral, no? Que d'alguna manera hi va haver. Quan va començar tot això? Quan vas començar tu també? Més que laboral va ser personal, però en l'àmbit laboral. I va començar a l'inici. Ja el segon dia, com he explicat anteriors cops i també he mencionat al vídeo, em van obsequiar amb una bíblia només per la meva aparença amb un to de veu hostil. I a la setmana, en una conversació normal i trivial, tinc que recalcar, em van dir que per haver nascut en un ambient de dones m'havia confós i que sent un baró jo em creia dona o em pensava que era una dona. I ho vaig ignorar per al simple fet de que pensava que només era la seva ideologia, però em va molestar. Per tant, li vaig consultar a ma mare i em va dir, mira, això escalarà més perquè aquesta persona és una persona religiosa, truca a la gerent. Ens vam reunir, la culpable no va reconèixer els fets, em va dir que simplement teníem que tenir un tracte professional, ens van canviar de planta però degut a la falta de personal, degut a les vacances, a que les companyes lliuraven, coincidíem a planta i després d'aquesta reunió també van començar les amenaces de mort. Abans de que tot això d'alguna manera comencés, com era el dia a dia amb aquesta persona, com era el dia a dia dins l'entorn professional? Ja començava a haver-hi potser anteriors episodis que tu potser vas passar també per alt i amb el pas del temps t'has donat compte que també eren episodis d'assetjament d'aquesta persona. Sí. Com era el dia a dia al final, abans de tot plegat? El dia a dia eren amenaces de mort suaus que jo ignorava però que em molestaven. I em vaig arribar a acollonir. Ella em deia, et tiraré per les escales, un dia d'aquestos et mataré, t'enviaré el de la moto, i m'ho deia amb un to sarcàstic i de broma. I al principi ho ignorava, però un dia, el 29 d'octubre, em va donar un atac d'ansietat, degut a que aquesta persona va marxar de vacances, era el tercer dia que estava de vacances, i es va desenvolupar en un atac d'ansietat que es va formar en agorafòbia i paranoia, perquè realment aquesta noia tenia por de que complís la seva paraula. Tu en algun moment això ho vas exposar dins l'entorn laboral, potser algun cap, potser inclús potser parlar amb aquesta persona? Sí, jo vaig arribar a parlar amb una companya de confiança i em va dir, és el seu caràcter, què li farem? Potser no et vol fer mal, potser és el seu humor, té un humor negre, no? És una noia que prové d'una altra regió, d'un altre país, se l'ha d'entendre, tens que tindre paciència, Noa. Jordi, perquè jo no m'expressava com a Noa, no volia rebre més burles. La meva aparença era andrògina en aquell llavors. És a dir, que utilitzava l'uniforme de l'empresa, però maquillatges animats, i quan arribava a l'empresa el meu abric era d'un estil andrògin. Com era conviure dia a dia amb aquest sentiment d'estic rebent insults, estic rebent comentaris, inclús amenaces de mort, has dit? Com és entrar per la porta de la feina sabent un dia més que potser t'has d'exposar a tot això? Jo entrava i
ho normalitzava i ho aguantava per diners, perquè realment jo feia una jornada laboral d'hores ordinàries com tothom, que són les 8, i firmava les extraordinàries, que en el rang legal són 20, però jo em deixava cremar i fer més de les legals, que me les cobraven com una prima. Una altra cosa amb la que no estava d'acord, però que jo ho feia perquè estic visquent en un domicili on realment estic estressada, per tant em tocava treballar molt per estalviar i poder sortir d'aquesta situació. Dins de lo que és l'entorn laboral, has dit això, que vas parlar amb una companya, però no sé, algun responsable que tu pogués exposar-li el cas? No tenia la confiança. No tenies la confiança. Perquè quan una persona és vulnerable i només vol resoldre els seus problemes econòmics, no li importa res més. I a vegades la persona a la que tens que confiar dels teus problemes no saps si és la que correspondrà, la que t'agafarà en braços i t'ajudarà i et recolzarà. Per tant, tenia com una mica de vèrtic de poder demanar ajuda, fins que vaig patir aquest accident que dins de lo que cap vaig poder fer-ho bé perquè vaig trucar a la línia verda i vaig assistir a urgències. Diries això, que aquest atac d'ansietat, no? Aquest episodi va ser ja el detonant que vas dir no és possible continuar així, no? Sí, i sobretot perquè també vaig rebre tractes vexatoris per la segona encarregada. Em comanava tasques de neteja amb un to de veu impertinent, amb potestat, no? I també vaig rebre un tocament a la nalga dreta per fora de la roba, un abús sexual de grau menor. I això també, dins de lo que cap, em va afectar perquè jo tinc disfòria de gènere i problemes d'autoestima, degut a que tinc antecedents de TCA. I que em fes el comentari de, escolta, no tens cul, que és un comentari despectiu sobre el meu pes, i que me'l toqués, em vaig sentir cosificada d'alguna manera. O sigui, podríem parlar de que tots aquests comentaris, tots aquests episodis, ja no venien només de la persona principal, que d'alguna manera sí que estava seguint aquest patró d'assetjament, sinó que inclús alguns altres membres de l'equip laboral també van tenir algunes actituds amb tu discriminatòries d'alguna manera. Sí. La primera persona va tenir actituds discriminatòries i actituds d'odi, és a dir, amenaces. I la segona va anar a fer-me un assetjament sexual degut al tocament, que realment va ser molt greu. I en aquest sentit, o sigui, ja parlem inclús d'un assetjament sexual, però l'empresa continua sense fer res, sense veure la situació que està passant. Jo els he enviat una carta de formalitat de reconeixement escrit degut als fets perquè la gerent és testimoni de tot això. I, claro, ella té que enviar aquesta carta a recursos humans que la verifiquin i la validin. I si la firmen, l'adjuntaré com a complement de la denúncia. De fet, jo ja he denunciat aquests actes a la policia amb proves d'àudio on reconeix la segona encarregada l'abús, i una altra prova d'àudio en USB on, bàsicament, en la que jo participo també a la conversa amb ma mare i la gerent, que reconeix que sí, que efectivament la primera companya em va discriminar i em va fer el comentari homofòbic perquè en aquell llavors jo no m'expressava com a dona. El que em sorprèn és, o sigui, el fet de ells, dius que tens aquestes proves, no? De que ells al final, aquesta segona encarregada o tal, reconeix els fets i quan ho reconeix, quina és la seva actitud? O sigui, ho reconeix d'una manera absolutament normal, ho normalitza,
treu importància. Clar, o sigui, com és aquest reconeixement, no?, per part de la persona? En la primera reunió ella em va dir que, que bàsicament teníem que ser professionals, deixar de costat de la religió. Li va dir a la companya que no m'adoctrinés en un àmbit que no pertocava, que es disculpés. No es va disculpar i va dir això ja és falta teva, ja prendré mesures i ja està, i ens van separar. Però el separament d'alguna manera va ser breu. Va durar, què? Un parell de dies. Ja. Diries llavors que per part de l'empresa o per part dels encarregats de l'empresa, els responsables, hi havia realment una voluntat d'investigar el que estava passant o va ser més de... No va ficar mesures aquesta noia, la gerent, sabent que aquesta noia era religiosa i que la segona encarregada era tòxica. No va agafar mesures, no em va traslladar de departament, perquè ella necessitava personal a la botiga on em va ficar a treballar, on em va contractar. Parles això de que els has fet arribar una carta, aquesta carta hi ha resposta, creus Estic a l'espera de resposta. I creus que veient, no?, com han anat succeint els fets, creus que hi haurà finalment aquesta resposta o estàs una mica ja dient... Per la via judicial jo sé que la pressió mediàtica i el fet de que jo pugui demanar la justícia gratuïta m'ajudarà a que el procés sigui d'alguna manera no ràpid, però sí constant, a mesura dels mesos d'aquest any cap a l'endavant, 2026, perquè es pugui resoldre tota aquesta situació. I jo a nivell de salut mental ara estic amb angoixa. De fet, vaig tenir una espècie d'agorafòbia per culpa de les amenaces que a dia d'avui ja he superat, entre cometes. No puc dir que ho he superat perquè sé que Andorra és un país segur, ja no surto armada, quasi ja no vaig acompanyada, per la conscienciació i sobretot perquè des de Diversant, la presidenta, m'ha ajudat molt. No sé si en algun moment vas sentir que és a tu a qui es responsabilitzava del conflicte i que potser aquest sigui un dels arguments que després es vulguin agafar a l'hora de, si el cas arriba a una via judicial i tal, de que potser treure culpa a lo que són encarregada, a la noia que està potser d'una religió concreta i que et faci a tu responsable de tot el que succeeix. Jo em creia responsable, em vaig arribar a confondre, perquè pensava que potser realment tenien raó, però no, perquè em vaig documentar sobre el que era la diversitat i no tenia cap culpa. El problema era de la noia, provenia de la companya. O sigui, en algun moment inclús t'has arribat com a replantejar la teva pròpia identitat arran de tot el que ha passat, de dir... I la meva orientació. I la teva orientació, de dir, escolta, doncs potser sí que tenen raó, potser estic equivocada, tal... O sigui, t'han fet arribar inclús al punt aquest de replantejar-te tot això? Sí, he tingut crisis existencials sobre la filosofia entre la vida i la mort, perquè no paraven de dir-me que Déu existia i realment tenia por de morir perquè no paraven de parlar-me sobre Déu i la religió. Vaig passar uns mesos complicats a nivell emocional, sí. Clar, com descriuries al final tot l'impacte personal i professional que això ha tingut a la teva vida? Perquè entenc que han anat una miqueta de la mà, no? Un fort impacte psicològic i emocional. Per això estic seguint un tractament farmacològic, no? I també terapèutic a nivell individual i futurament ambulatori, perquè m'estic desintoxicant del consum d'alcohol. I ho faig públic perquè jo he afrontat la crisi immobiliària d'aquesta manera. Quin és el moment en el que passes a dir vull exposar
al meu cas. Dins de tota aquesta que parlaves, no? De l'angoixa, d'inclús episodis d'agorafòbia, però quin és el moment que agafes i dius vull exposar-ho públicament, que la gent sàpiga el que m'ha passat? Pues ho volia exposar públicament perquè és el primer cas de transfòbia i homofòbia en un àmbit laboral i sobretot per forçar el fet de que incloguin dins del Codi Penal els delictes d'odi, que és una cosa que Isabela, la vicepresidenta de Diversant, ja està en moviment com a educadora que és i vicepresidenta de l'associació que és, perquè es fiqués força en aquesta qüestió, en aquest problema, no? Dins d'aquesta demanda d'incloure aquests delictes al Codi Penal, quins canvis consideres ara mateix com més urgents en aquest sentit? Que es reconegui sobretot el novarisme, no sé si saps el que és. No. Vale, és... no sé com explicar-te. És un gènere, és un sentiment, és una identitat en la que no t'identifiques ni com a noi ni com a noia, simplement ets no binari. Per tant, aquesta junta de la que futurament, és que no sé si puc dir, seré secretària, el que volem fer és treballar amb això per guanyar drets i, bueno, a base de força, que es reconegui a la llei el novarisme i això, que s'incloguin dins del Codi Penal els delictes d'odi per la vivència que he viscut jo. Jo només vull que es faci justícia perquè realment he patit i ara mateix estic més o menys estable. Precisament abans que parlaves de la pressió mediàtica, creus que el fet d'haver exposat-ho a xarxes socials, per exemple, el fet d'anar ara acompanyada d'alguna manera d'una associació com Diversant, creus que ajudarà a que almenys es pugui arribar a fer la justícia pertinent per a les persones que han sigut assetjadores en aquest sentit? Sí, perquè també hi ha casos de transfòbia en l'àmbit escolar. T'imaginaves que això podria arribar a passar a Andorra? Perquè, clar, parles això de que és el primer cas que almenys s'ha fet públic, però també entenc que saps que hi ha molts silenciats. I hi ha molts propers en menors d'edats. De fet, tinc una amiga que, bueno, té una filla transgènere que també ha patit transfòbia. No sé si al final creus que aquesta situació posa de manifest un problema més ampli per a les persones trans que està al país, no? I que potser sempre s'ha passat una miqueta per sobre, però que realment està i que d'alguna manera això és un reflex del que està succeint i que potser autoritats, institucions no volen veure? Jo crec que en aquest país es parla molt de la igualtat, però no de lo que és la inclusió sexual i sentimental de la comunitat, el que t'agradi, no? L'orientació sexual i la identitat de gènere. Com, per exemple, tu saps la pancarta de l'assetjament sexual al treball? Vale, no inclouen a la comunitat queer a les polítiques d'aquesta pancarta. Clar, justament et volia preguntar això, o sigui, no sé fins a quin punt creus que les empreses del país realment estan com preparades per gestionar casos d'assetjament que potser tenen a veure amb la identitat de gènere, o creus que encara falta molta formació, molta conscienciació d'alguna manera? Sí, falta educar un públic ignorant sobre la llibertat sexual i la diversitat, perquè al final això és un poble que al segle XXI no està modernitzat. Hi ha moltes mentalitats arcaiques degut a l'estatus polític. O sigui, hi ha una contradicció bastant forta. Tenim un copríncep episcopal i un cap de govern obertament homosexual.
Per tant, això què vol dir? Que la gent, en efecte, no ho respecta perquè són bàsicament fatxes. Clar, parles precisament, m'ha agradat la paraula contradicció, no? O sigui, al final, com fem llavors? Perquè quasi tot això, d'alguna manera, parlant del que tu dius, no? Al final estem vivint en un cop principat, Andorra també és un poble petit, però a la vegada hi ha cada cop més casos no relacionats d'aquest tipus. Com s'encaixa tot això per poder trobar una solució que realment sigui justa també per a les persones que formen part de la comunitat? En primer cop, en l'àmbit escolar, tenim que adjuntar a la fulla de vida l'educació sexual a les escoles. I en l'àmbit laboral, establir noves lleis sobre el que he parlat anteriorment, sobre l'assetjament sexual. No només en homes i en dones, sinó en persones que no són heteronormatives, sinó que també són part de la comunitat i són gais o lesbianes. El que volia sobretot era preguntar com aquests problemes de salut mental realment han condicionat tot aquest camí, que no sé si d'alguna manera el volies engegar ja, encara no, però entenc que tot això... El vaig engegar el dia de Tots Sants, obertament a la família i a les xarxes socials, perquè volia percebre'm com a dona, expressar-me com a dona, perquè realment és així com em sento. I aquests problemes al final de tot el que has tingut que arrossegar, com encaixa? O sigui, és a dir, ho està condicionant tot una mica. Parlàvem abans d'aquest replantejament, inclús de les teves pròpies companyes de feina, que tots aquests comentaris et van fer arribar inclús a replantejar, però no sé si ara tot el que has hagut d'arrossegar ho està condicionant tot una mica. Pues sí, perquè porto des de la meva adolescència arrossegant ansietat i depressió degut a l'assetjament, degut a la crisi immobiliària. Porto visquent d'ocupar il·legal i pagant en negre habitacions. I ara mateix jo estic prenent fluoxetina perquè estic desanimada i el que vull és acabar amb la frustració escolar i trobar una estabilització mobiliària, trobar com un pis perquè no et fan pagar per metre quadrat. O sigui, ara que a Andorra tot està edificat de manera luxosa. Has parlat bastant durant l'entrevista de la crisi immobiliària. Al final entenc que no la podem passar per alt, o sigui, és un altre dels factors als quals has de fer front, no? És un dels factors al que tinc que fer front, el que em provoca angoixa. També la frustració acadèmica degut als impediments de problemes de salut mental. Porto 4 anys repetint el mateix curs, el graduat en segona ensenyança, degut a la situació de vida que tinc actualment. No sé si arrel de fer públic el teu cas, institucions, govern inclús, sé que diversant això, s'han contactat amb tu, però no sé si a una escala major s'han posat en contacte amb tu, has tingut constància de que vulguin establir aquest contacte? Sí, el cas s'ha fet públic i l'associació de Diversant a nivell econòmic fa el que pot, amb els col·laboradors que donen la prima mensual per a poder, amb els diners, avançar i fer força amb aquests canvis de lleis, però reconec també que és molt, molt complicat i que aquest cas, o sigui, el meu personalment, no canviarà res. I des de l'empresa amb la qual estaves treballant, arran de fer públic el cas, de veure el ressò que s'ha format, estàs de baixa mèdica. O sigui, d'alguna manera encara estàs vinculada a l'empresa, no? Igualment, arran de tota la viralitat, s'han posat en contacte amb tu
inclús les companyes a les quals... No, són despreocupades. Els hi ha donat igual el meu estat de salut mental, no estan al tant de les notícies. Són persones que tampoc estan en pertinença d'un nivell de català, només del permís de treballar i no estan al tant de l'actualitat. Només de religió i de predicar i de fer mal. Per això em trobo en l'estat que em trobo. Les assetjadores no demanaran disculpes, evidentment. Tenen presumpció d'innocència i com a testimonis mentiran. Evidentment que mentiran. Tothom es vol salvar del que ha fet malament, però jo tinc proves i amb això el batlle, l'advocat, tindrà que agafar les mesures pertinents perquè cobrin les seves represàlies aquests dos individus. Ja per anar acabant, Noa, al final, quin és una mica el camí que tu esperes ara en el sentit de dir com encares el futur, de dir com ha afectat això en el que és tota aquesta situació, com ha afectat en un futur més pròxim, més llunyà, com creus que al final afectarà tot plegat? Suposo que li donaré valor a gent que està patint i és silenciada, a que s'alliberi i digui que a qui realment estima, no? A qui realment li atreu, amb què realment s'identifica i sobretot que tinguin clar que demanar ajuda és una bona eina. Aquest seria el missatge que també els faries arribar a altres persones del país que també potser estan vivint assetjament per la seva identitat de gènere, per la seva condició sexual? Sí, que no tinguin por, que hi ha moltes associacions que els hi poden ajudar. I parlant també del futur, com t'imagines al final Andorra en matèria de drets, d'igualtat? Hem parlat molt del codi penal, d'incloure aquests delictes, de que les empreses tinguin conscienciació. S'arribarà realment a aquest punt? Ho veus possible? Et mostres esperançada en aquest sentit? Estic esperançada, però s'ha de lluitar a nivell polític i això és un procés bastant lent, sobretot perquè l'associació és voluntària. Per tant, és algo complexa, que serà lent, però amb força i eines i voluntat arribarem a guanyar-ho, sobretot per satisfacció personal i per ajudar els altres, que al final és lo gratificant, el que et defineix com a persona i el que et fa estar bé amb tu mateixa o amb nosaltres mateixos. Doncs no, per part nostra, res més a dir. De nou, moltes gràcies per trobar aquest espai i tant de bo es pugui trobar la justícia que realment aquest cas mereix. Moltes gràcies. A vostè.